a tu, que vius a la nostra comarca, que vens de pas. A tu, que tornes a trobar-te amb els teus, que estimes el teu voltant. A tu, el nostre veí, amic, la nostra família. A tu, que fas obrir les nostres portes, que compartim un somriure. A tu volem dir-te que els comerços i professionals del Camp de Túria estem ací sempre que ho necessites. Compra a casa, junts fem pobres! Forma part del comerç de la comarca. És comerç actiu. Suma't!